Conta la llegenda que un cavaller muntat dalt d'un cavall blanc va aconseguir matar el drac que atemoria la població i estava a punt de menjar-se una princesa. Conta també la llegenda que al segle X, el comte de Barcelona, Borrell II, va poder recuperar la capital del seu regne amb només 9 homes, gràcies a l'ajuda d'aquest mateix cavaller, el gloriós Sant Jordi, que els va guiar en la lluita. Per això Sant Jordi és el patró de Catalunya i la seva figura acompanya la tasca de govern al país, que des de fa més de 600 anys es desenvolupa de diverses maneres dins d'aquest edifici. Catalunya és una nació històrica dins l'estat espanyol i la Generalitat és el principal òrgan de govern de tots els catalans i les catalanes. El president l'escull al Parlament de Catalunya a partir dels resultats de les eleccions a la Cambra Catalana. El govern que ell forma dirigeix la política i l'administració del país. Els consellers del govern es reuneixen dins el Palau de la Generalitat un cop per setmana. L'activitat principal dins el Palau es centra en el Departament de la Presidència i tots els serveis de la Presidència. Les gàrgoles del pati gòtic contemplen avui l'activitat de les dependències del govern, igual que ho feien en l'època medieval. Aquestes parets van començar a aixecar-se fa 600 anys i des d'aleshores s'han mantingut com el centre de la vida política de Catalunya. En època medieval, quan els reis feudals catalans necessitaven pactar lleis, constitucions o aprovar impostos, convocaven les Corts. Les Corts eren un òrgan de govern en el qual hi havia representats els 3 estaments de poder: l'Església, la noblesa i la burgesia. A les Corts de Cervera, celebrades l'any 1359, es consolida la Diputació del General, dita popularment Generalitat, com a institució de caràcter permanent. Berenguer de Cruïlles n'és nomenat president. Aquest organisme estarà compost per un nombre de diputats i serà l'encarregat de cobrar i gestionar els impostos. Esdevindrà una institució de govern i de control de la monarquia, semblant a les primeres que sorgiren a Europa, per exemple, a Holanda o a Anglaterra. L'any 1400 es compra una casa al carrer Sant Honorat, a l'antic barri jueu de Barcelona, que amb el temps esdevindrà l'actual Palau de la Generalitat. La història de la institució i la de l'edifici han anat en paral·lel durant segles. Tot el que ha passat aquí dins són capítols que han marcat la història de Catalunya. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Aquesta és la primera forma que va tenir el palau. És el que es coneix com la Casa Gòtica. La va construir Marc Safont, l'arquitecte més important de la Baixa Edat Mitjana, entre 1410 i 1434. La façana del carrer Sant Honorat és la primera que va tenir l'edifici. Al segle XV, els diputats entraven al palau per aquestes portes. Es considera una de les obres més importants del gòtic civil català. El pati gòtic es conserva tal com era als seus orígens. Conté una escala lateral a l'estil de les cases senyorials de l'època. Al primer pis hi ha una galeria amb columnes estilitzades unides per arcs apuntats. És la zona noble de l'edifici, on s'instal·laven, igual que ara, les principals dependències del govern. La Sala Verge de Montserrat era, en l'època medieval, la sala del Consell, on es reunien els diputats. En l'actualitat, és l'espai on es celebren les recepcions privades del president de la Generalitat. L'actual despatx del president era a l'edat mitjana, la Sala dels Oïdors. A l'altre costat del pati hi ha la capella de Sant Jordi. Es va construir entre 1432 i 1434. La delicada façana és d'estil gòtic flamíger.
ornamentada amb treballs que recorden les tapisseries i els brodats. Als seus orígens, la capella estava a la planta baixa. 100 anys més tard, es va traslladar pedra per pedra al primer pis. Podem admirar el sensacional frontal de l'altar dedicat a Sant Jordi i brodat per Antoni Sadurní el 1451. Aquesta singular estatueta, també de Sant Jordi, està abillada amb una armadura articulada de plata. És una de les principals peces de l'ampli tresor que guarda el Palau de la Generalitat. Aquest és l'espai més refinat del Palau i conté magnífics objectes litúrgics de gran valor. L'antic arxiu de comptes és actualment l'avantsala on s'esperen les visites oficials. Als anys 70 va ser reformat i avui està totalment cobert pels murals de Jordi Alomar. La part gòtica de l'edifici acaba en la façana posterior, la façana del carrer del Bisbe, presidida per un espectacular relleu dedicat a Sant Jordi, realitzada per l'escultor Pere Joan. A mitjans del segle XVI, la casa s'amplia pel nord, amb el pati dels tarongers i les dependències que hi ha al seu voltant. D'acord amb la moda arquitectònica del moment, s'introdueixen elements d'estil renaixentista. El poder polític i administratiu de la institució creix amb els anys i també les necessitats d'espai per al personal que el desenvolupa. L'actual sala de govern, obra de Pau Ferrer, és l'espai més emblemàtic d'aquesta part del Palau. Es va construir per acollir les reunions del Consell de la Generalitat. Actualment porta el nom de Sala Terradellas, en honor al primer president de la Generalitat restaurada després del franquisme. Les decisions polítiques de l'executiu català es prenen ara, com sempre, en aquesta sala. Presideix l'espai un mural d'Antoni Tàpies, que és un homenatge a les 4 grans cròniques medievals que expliquen els fets de la corona catalano-aragonesa. Els arquitectes Martínez La Peña i Elias Torres, responsables de la reforma de la sala l'any 2006, han conservat la visió del sumptuós sostre daurat d'estil renaixentista. El pati dels tarongers és el centre neuràlgic del Palau. Es van anar construint i ampliant durant els segles XVI i XVII, tot prenent la tradició de les cases senyorials catalanes que cultivaven tarongers en els seus horts. La sala Torres Garcia, decorada amb murals d'aquest pintor noucentista, s'utilitza ara per a reunions extraordinàries. Finalment, hi ha la sala Tàpies, on es celebren reunions del Consell Tècnic. Altres estances de Palau també s'han condicionat per acollir el treball diari de tots els serveis que requereix un centre de govern del segle XXI. La part de l'edifici que mira a la plaça Sant Jaume es va construir al segle XVII. Durant la segona meitat del segle XVI, la Diputació del General va viure un augment espectacular de les seves funcions. Per això, els diputats van considerar necessari ampliar una mica més el Palau i li van encarregar a l'arquitecte Pere Blai la construcció d'un nou cos per a l'edifici. En aquesta part és on hi ha el Saló de Sant Jordi, l'espai més emblemàtic de l'actual Palau de la Generalitat. És l'escenari dels actes institucionals més rellevants de la vida política catalana. Que sigui una acció molt important al camp de les escoles, que sigui una cosa que en part és economia, en part és cultura, però... Catalunya té el nou estatut que desitjàvem. Calen canvis i cal el coratge. Em sento un constructor de Catalunya. Alguns dels moments que s'han viscut al balcó del Saló Sant Jordi formen part de la memòria de tots els catalans. Pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou corts nostres i dictaran lleis nostres
en llengua nostra. Visca la llibertat, perquè tenim la raó i perquè tenim la força. Al segle XVIII es produeix una confrontació d'àmbit europeu per la successió al tron d'Espanya. Catalunya va optar per l'arxiduc Carles d'Àustria com a millor garantia de la pervivència de les institucions catalanes. Amb la desfeta de l'11 de setembre de 1714, les tropes borbòniques ocupen Barcelona i Felip V suprimeix la Generalitat i les Corts catalanes. Fins al 1914, el Palau no recupera la seva funció com a centre de decisió política de Catalunya. Enric Prat de la Riba, president de la Mancomunitat Catalana, promou la rehabilitació de l'edifici amb l'assessorament de Josep Puig i Cadafalch, un dels principals arquitectes del modernisme català. En aquesta darrera intervenció es van construir noves dependències sota el mateix pati dels Tarongers. És on avui s'ubiquen les sales Antoni Clavé i l'Auditori, que s'utilitzen com a sala d'actes. Per evitar en el possible la destrucció de la galeria gòtica, es procedeix a reforçar i recobrir aquesta filigrana artística dels temps passats. El poder autonòmic català va patir una altra suspensió durant el segle XX. Acabada la Guerra Civil Espanyola el 1939, el general Franco va abolir la Generalitat. El president de la institució, Lluís Companys, va ser detingut, condemnat a mort i afusellat. Els polítics catalans van mantenir la institució a l'exili. Una campanya que ens ha recuperat les imatges, fins ara prohibides, dels presidents Macià i Companys. El 1977, aquest palau esdevingué novament seu de la Generalitat, amb el president Tarradellas arribat a l'exili. Amb l'arribada de la democràcia, es recupera la institució. Des d'aquesta data, el govern de la Generalitat ha ocupat totes les estances de l'antic palau, que s'ha convertit en el gran centre polític de la Catalunya autònoma. Un edifici que és el símbol de la lluita del poble català per mantenir una veu pròpia i un poder de decisió propi sobre el seu destí al llarg de la història.